Bé, bona tarda. Anem a continuar amb les sessions d'aquest matí. És justet a l'hora, però en principi, com que la sessió es preveu densa, més val que anem aprofitant el temps i qui hagi d'arribar doncs ja acabarà d'arribar. Bé, ara tenim entre nosaltres la doctora Montserrat Pagès, que és membre del grup EMAC i que treballa com a conservadora de romànic al MANAC, i doncs ens parlarà, ja ha intervingut en altres dels simposis del nostre grup de recerca, i avui ens parlarà d'un tema que ara em deia que és un tema complicat, que és aquest de l'art romànic als inicis del catalanisme polític, de finals del segle XIX als primers anys del segle XX, i no li prenc temps. Teniu, insisteixo, com he dit aquest matí, que en els papers que s'han entregat teniu el currículum més explicat de cada un dels participants i per tant aprofitem el temps i anem al que realment interessa, que és el que ella ens haurà d'explicar en aquest moment, en aquesta ponència. Moltes gràcies i endavant. Bé, bona tarda a tothom. Se sent bé? Bé, per aquesta, en primer lloc, jo li volia donar les gràcies a la Rosa. Jo vull agrair-li que m'hagi convidat a participar de nou en el simposi i d'altra banda també li vull agrair que d'entrada el primer tema que jo li vaig proposar quan ella em va dir el títol del simposi d'enguany, l'art medieval en joc, el primer títol que a mi després de rumiar molt se'm va ocórrer, li vaig proposar aquest i a ella li va agradar molt. I després vaig ser jo, que un cop vaig anar-me fent a la idea de la magnitud de tot plegat, volia fer marxa enrere, per tant li haig d'agrair molt que no m'ho deixés fer i bé, en tot cas també volia donar les gràcies especialment a dues persones que no són aquí, però una és en Pere Hereu, arquitecte, que és l'historiador i el biògraf de l'Elies Rogent, que és el restaurador de Ripoll. I també volia donar les gràcies especialment a en Reinald González, que és un vell amic i company d'aquí de la universitat, historiador de l'art i una persona que actualment porta la restauració de Ripoll, per la seva gentilesa en explicar-me tot el que han descobert ara novament i al mateix temps també per la reflexió seva a propòsit de la restauració d'en Rogent. Bé, i moltes altres persones, però bàsicament amb ells dos els tinc, i a la Rosa, un gran agraïment. En el títol, com veuen, el títol de la ponència és l'art romànic als inicis del catalanisme polític, finals del XIX, primers del XX. I bàsicament els vull parlar de dos fenòmens, de dues magnes actuacions que s'emmarquen a favor del romànic, de la restauració del romànic, que s'emmarquen en aquest context històric, que és, per una banda, la restauració de Ripoll, que no és un tema menor, és un tema d'una envergadura gran, en tots els sentits, perquè s'insereix una mica en el context polític d'una societat canviant, com era la de Catalunya a finals del segle XIX. A finals del segle XIX, com molts de vostès, com tots vostès saben, va ser un moment importantíssim a Catalunya perquè va significar, a través de la Renaixença i de tot el que va comportar, el pas a la modernitat. Vull dir, el canvi de Catalunya, diguem-ne, com a de la nostra cultura i del nostre país, va ser justament aleshores, a partir d'aleshores, vull dir que es va engegar el motor de canvi. I aquest context tan difícil és el que enmarca la restauració, bé, és en el que s'emmarca la restauració de Ripoll, de la qual jo els parlaré. És un dels temes cabdals que veuen aquí reflectit en la primera diapositiva i després, això a finals del XIX, i després a primers del XX, l'altre tema important del catalanisme polític és l'operació Salvament de la pintura romànica catalana, de la qual molts de vostès aquí m'han sentit parlar o hauran llegit alguna cosa de les que hem publicat amb la Rosa mateix aquí en aquest seminari, altres vegades m'hi he referit. Per tant, aquesta operació segona,
que va ser de molta envergadura i, com saben, molt important, també m'hi referiré, però és més coneguda. És més coneguda i suposo que a tots vostès els comença a ser a tots molt més familiar, ja també, diguem-ne, mirada així de prop, vull dir, en detall. Aquests dos grans esdeveniments, que és la restauració de Ripoll a finals del XIX en un context polític determinat i el salvament de la pintura catalana en un context que havia canviat, que ja eren temps de la mancomunitat, seran els dos esdeveniments principals als quals jo em referiré, les dues grans realitzacions en matèria d'art romànic del catalanisme polític. Però tot això era molt difícil de presentar, diguem-ne, en sec, i aleshores he intentat i intentaré inserir-ho una mica en el context, una mica, perquè el context històric del moment és apassionant i molt difícil, molt complicat. Per tant, hi faré unes lleus al·lusions per intentar de fer-ho una mica més comprensible. Bé, i ara, si em permeten, al principi haig de llegir. Entrem en matèria, vull dir. La redescoberta de l'art romànic a primers del segle XIX, en paraules de Xavier Barral, em sap greu que no hi sigui, però li diuen, perdó, li diuen que l'he citat. La redescoberta de l'art romànic a primers del segle XIX, és que li manllevo d'un llibre seu recent que es diu Contra l'art romàn, li manllevo uns paràgrafs perquè resumeix molt bé el que jo volia dir, per tant em serveix molt bé d'introducció. La redescoberta de l'art romànic a primers del segle XIX, com diu, està fortament lligada a l'emergència dels nacionalismes que, per enfortir les seves teories, han intentat de demostrar que posseeixen un art diferent d'aquell de les regions o països veïns. És el cas d'Espanya i França, per exemple, que a propòsit de les rutes de pelegrinatge animaren la història de l'art de primers del segle XX. Volien establir si l'art francès del Camí de Santiago era anterior a l'hispànic o viceversa. També, amb un caràcter marcadament nacionalista, l'historiador francès Émile Mal, el 1922, iniciava una polèmica sobre els orígens de l'art romànic. Aquesta manera d'aprendre l'art romànic té els seus orígens en el moviment arqueològic de primers del XIX, quan el romanticisme literari o artístic i sobretot polític implicava la redescoberta d'un passat nacional. Els nacionalistes, llavors, no només posaren de relleu els orígens propis de cada estat, sinó que, a més, pretengueren la primacia de l'art romànic d'un país respecte d'un altre. Anglaterra, França, Alemanya i Espanya exemplifiquen àmpliament aquests debats. Amb els seus ideals de recerca de la llibertat, dels orígens i de la identitat, el romanticisme deixà a Catalunya un solc profund. La Renaixença, a la qual aquí ja s'ha fet al·lusió, la Renaixença, que és la manifestació més clara a Catalunya del romanticisme, parteix de la voluntat de fer renéixer el català com a llengua literària i de cultura. Els intel·lectuals que la impulsen es proposen de recuperar l'esperit de la pàtria, del poble, en tot el sentit de la Volksgeist herderià, és a dir, en la literatura, el dret, la música, la llengua, el folklore, etc. A diferència d'aquells estats citats, Anglaterra, França, Alemanya i Espanya, Catalunya, a l'època sense estat, no ha reivindicat mai la primacia de l'art romànic, ni tan sols d'unes determinades formes de l'estil.
la seva apropiació és diferent. Per a Catalunya, l'art romànic és com un mite fundacional. S'identifica amb els orígens de la nació. Sigui o no cert, el cas és aquest. Bé, com els he dit, en aquesta ponència em proposo analitzar aquests dos. En aquesta ponència em proposo analitzar aquests dos esdeveniments majors de la història de l'art romànic a Catalunya. El primer, la restauració de Ripoll, que tenen aquí una foto recent de fa 8 dies, es produí quan aquesta efervescència de la Renaixença es traduí a les primeres formulacions del catalanisme polític. Un bisbe català, Josep Morgades, i l'arquitecte Elies Rogent, que després retrobarem, emprenia la restauració de la Basílica de Santa Maria de Ripoll, la de l'antiga abadia fundada pel mític comte Guifre, alçant-la com a símbol del renaixement de la pàtria i aconseguint que s'hi impliqués bona part del poble català. En aquesta empresa comptava amb un ajut extraordinari, el poema Canigó, on el poeta Jacint Verdaguer fa èpica del Pirineu i dels seus monestirs, de Cuixà, del Canigó i de Ripoll. Verdaguer en feu un símbol de la mitologia nacional catalana. Acaba el poema amb un diàleg elegíac entre els dos campanars de Cuixà i del Canigó, com una metàfora de la pàtria desolada, la qual, però, es conjura a no morir. Bé, amb aquest marc literari és on s'emmarca l'actuació enèrgica del bisbe per restaurar Ripoll. El bisbe, en paraules del bisbe, quan fa la proclama en què vol aconseguir tota l'adhesió i l'ajut del poble de Catalunya, diu: anem a restaurar, no precisament el monestir de Ripoll, sinó Catalunya, la Catalunya, això en paraules del bisbe, la Catalunya sòbria, treballadora, entenimentada i cristiana. Probablement al bisbe li feien tanta por l'integrisme, pensem que ell havia conegut les lluites entre carlins i liberals del segle XIX i coneixia l'integrisme i en va ser víctima i el va combatre, li feia tanta por l'integrisme segurament com la revolució. Per tant, ell pretenia, a través de la restauració de Ripoll, regenerar la pàtria. Això es veu molt al llarg dels seus escrits. La restauració de Ripoll s'inicià al moment en què formalment neix el catalanisme polític, quan el republicà federal, Valentí Almirall, en nom d'una magna assemblea d'entitats, presenta al rei Alfons XII el Memorial de Greuges de Catalunya, el 1885. Bé, aquesta és la primera part. La segona ens hi referirem després. El monestir. El monestir de Santa Maria de Ripoll. Destrucció i reconstrucció. Com tots vostès saben, l'abadia de Santa Maria de Ripoll, fundada el 880 pel mític comte Guifre el Pilós, el darrer comte català investit pels carolingis, panteó del llinatge del Casal de Barcelona, el cenobi més important del seu temps a Catalunya, amb els seus abats Garí i Oliva, figures notabilíssimes del seu temps, Ripoll se situa als orígens de la pàtria, de la nació catalana, com el propi bisbe Oliva s'hi refereix en un dels seus escrits. El monestir, tot i ser el més important de la congregació claustral tarraconesa, al segle XIII ja inicià el seu declivi. El XV s'ensorrà la volta, però sobretot fou el XIX que patí les majors malvestats.
Entre el 1819 i el 1825, la comunitat hagué d'abandonar el monestir per causes polítiques. Un decret havia abolit la jurisdicció de l'abat i decretava l'extinció del monestir. Poc temps, en aquell moment, entraren a la vila els 100.000 fills de Sant Lluís. Era una de les diverses invasions de l'exèrcit que patí la vila i el monestir, però no fou la primera ni la menys dolorosa. De fet, l'assalt i destrucció a consciència, sense deixar pedra per pedra de l'església, tingué lloc el 9 d'agost del 1835. Durant la Primera Guerra Carlina. En aquell temps hi havia les lleis de desamortització, però la destrucció fou obra d'un escamot. Durant la Primera Guerra Carlina hi havia assentats a la vila, a prop de la vila, un batalló de liberals, que quan van tenir notícia d'algunes coses i assassinats que s'havien esdevingut a Barcelona es van com revoltar i van assaltar el monestir. I durant 3 dies seguits no van deixar pedra sobre pedra. Una destrucció que ha estat relatada per en Pellicer, que és en Josep Maria Pellicer, l'historiador del monestir, el qual ho va recollir d'un testimoni presencial, o sigui, no van deixar pedra per pedra pràcticament a l'església. O sigui, aquest batalló insubordinat va assaltar el monestir, va anar directe a l'església, es van dur tot el que d'obres d'art en podien treure algun benefici, van derrocar a sang i a foc tota la resta i va fer algunes morts i finalment hi va pagar foc. 3 dies seguits. El capità del batalló, tot i que havia demanat ajut, ningú hi va acudir fins al cap de 3 dies que van poder entrar. Per tant, el monestir de Ripoll va ser destruït a sang i a foc, exhaustivament. Clar, això s'esdevenia a primers del 19, el 1935, i Ripoll era Ripoll. I a més hi havia, com els he dit i com tots vostès saben, enterrats els comtes del llinatge sobirà, els comtes del Casal de Barcelona, comtes i després comtes reis. Per tant, era una cosa que dolia. Les tombes a les quals em referiré molt poc, les tombes comtals van ser violades i saquejades. Els veïns aconseguiren de salvar les despulles de Ramon Berenguer III el Gran, que l'arxiver Pròsper de Bofarull s'endugué, amb permís de l'alcalde de Ripoll, a l'arxiu de la Corona d'Aragó per poder-les preservar, les despulles del comte. Altres tombes van ser saquejades i violentades. Després, els incendiaris, aquests assaltants del monestir, destruïren i cremaren l'arxiu. I feren una altra mort entre alguns del poble, alguns veïns del poble, que intentaren salvar-ne alguna cosa. Fins i tot es coneix el nom d'un dels incendiaris, el que decapità el Sant Pere de la famosa Portalada, que finalment, en feia, com ho diríem, s'enventava d'haver decapitat Sant Pere, s'enventava. Finalment, quan al cap de 3 dies van poder posar una mica d'ordre als generals de l'exèrcit en aquest batalló així indisciplinat, els van perseguir fins a Barcelona, etc. Al final el van ajusticiar amb aquest, però bé, va ser destruït a sang i a foc. A la vila de seguida es constituí una junta per restaurar la vila i el monestir, però clar, això era molt, molt costós, molt costós. A poc s'anaren aixecant veus reclamant la restauració del lloc que més era Panteó Comtal. Una de les veus era la de Víctor Balaguer, el 1853. Una altra, la de Joan Mañé i Flaquer, figura representativa del catalanisme conservador, el 1861 escrivia a la premsa, deia: «El día que el arado
abra surco sobre los sepulcros de los reconquistadores de la independencia de Cataluña, ¿quién se atreverá a engalanarse con el título de catalán? El suicidio de Cataluña se consuma renunciando a su pasado. Bé, la reconstrucció de Ripoll esdevingué emblema i objectiu reivindicat per l'excursionisme científic, per destacats intel·lectuals, per institucions i per polítics catalanistes, diguem-ne, de tendència conservadora. He simplificat molt les coses, però els republicans, a l'origen del catalanisme polític, com potser han vist a partir del que primer he citat, el catalanisme polític a Catalunya comença sent d'esquerres i republicà, però les esquerres sempre han anat molt mal avingudes en aquest país i bé, de seguida els conservadors van prendre una mica, no el relleu, però la iniciativa sí. Però en tot cas, de la restauració de Ripoll se'n va fer un emblema. El catalanisme conservador defensava que es restaurés l'església, la basílica, i el catalanisme, els republicans, defensaven que quedés com a ruïna visitable. Hi havia aquestes dues tendències, però en tot cas era clar que tal com estava era una vergonya nacional i que no podia quedar com estava. Així estan les coses. Bé, perdó, ara passaré una mica de diapositives, disculpin. Això de les diapositives és un tema molt complicat, he portat moltes imatges i aquest matí em permetran, com que no ens sent ningú, que els faci una confidència. Aquesta ponència que m'ha costat molt, perquè això, l'envergadura del tema és molt gran, no només diguem-ne de preparar, sinó de seleccionar quines imatges podien il·lustrar millor això. Doncs fa 3 dies la vaig deixar de posar, perquè és el que jo necessito, el termini que jo necessito, i aquest matí, quan ho he repassat, per això no ens sent ningú, hauria canviat de lloc algunes imatges, però en tot cas les he deixades al lloc. Per tant, els demano disculpes si en un moment determinat haig de fer marxa enrere per ensenyar-los alguna cosa. Bé, continuem. En aquest panorama de primera meitat del segle XIX, en què tothom clamava que Ripoll era una vergonya, que estigués com estava i que s'havia de restaurar, la Reial Acadèmia de Belles Arts de Barcelona, que actuava com a delegació de la de San Fernando de Madrid, nomenà una comissió per a la restauració del monestir. Perdonin, ara passo la diapositiva, un moment. La següent és del segon tema, per tant, això parlarem al final. Això ja saben què és, el Crist de Taüll. Fantàstic. Ara anem a Ripoll. Una visió romàntica de les ruïnes del monestir i encara romàntica, però que salva molta cosa, perquè com veuran la destrucció era, ja els n'he parlat, total. I aquí ja havia estat desbrossat, vull dir, ja començava a estar net. Bé, en aquest panorama, el 1862, la Reial Acadèmia de Belles Arts de Barcelona, que actuava com a delegació de la de San Fernando de Madrid, nomenà una comissió per a la restauració del monestir, formada per Manuel Milà i Fontanals, Andreu de Ferran, Claudi Lorenzale i els arquitectes Francesc de Paula Villar, el que començava la Sagrada Família, abans, evidentment, de Gaudí, i Elies Rogent. El programa començà al cap de poc i s'hi dedicaren uns diners a través d'aquesta cosa de les acadèmies per consolidar els murs de l'església, el claustre i procedir a la seva neteja. La inauguració solemne d'aquestes obres prèvies, era el primer intent de restauració que consistia en la neteja simplement de la runa. Doncs la inauguració d'aquesta campanya de neteja mobilitzar 150.000 voluntaris que recuperaren capitells i altres elements decoratius que ens il·lustren una mica del nivell de destrucció, com aquestes bases del famós baldaquí romànic de Ripoll, que veuen ara restaurades en el seu estat actual, exposades per dipòsit del Bisbat de Vic al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Això és un element que ens il·lustra del grau de destrucció, però a més això ha estat analitzat pel restaurador.
Àlex Masalles, el restaurador de pedra, un dels restauradors del museu, molt bo, i també hi he trobat vestigis, esclar, de l'incendi. Vull dir, és evident, no només la violència d'enderrocar, sinó a més de l'incendi també hi ha testimonis, ho sabem per testimonis literaris que va passar, però a més les restes arquitectòniques que n'han pervingut, aquestes són algunes, altres són capitells, etc., tot així trencat, o gairebé el que conservem, doncs són testimoni d'aquesta destrucció. Bé, en tot cas, aquests voluntaris van netejar el terreny i recuperar capitells i altres elements decoratius, com aquestes bases, que incorporaren a un museu provincial, volien fer un museu provincial. L'Acadèmia de Belles Arts encarregà un dictamen del que s'havia de fer a Ripoll per restaurar l'església i finalment l'encarregà el dictamen a Francesc de Paula Villar i també a Elies Rogent, i finalment es decantà per Elies Rogent, per demanar-li. Bé, de seguida s'alçaren algunes veus, com els he explicat, en contra de restaurar la basílica, defensant que fos conservada com a ruïna visitable. Una d'elles, la més destacada, és la de l'arquitecte Martí Sureda, de la Comissió de Monuments de Girona, que també hi estaven implicats, involucrats, i també va fer molts projectes i va anar fent petites intervencions per consolidar i perquè no es malmetés més la ruïna de l'església. Tots aquests projectes i semiprojectes i tota aquesta documentació que ell generà ha estat estudiada per Conxa Peig i està a punt de publicar-la. A la Conxa també li agraeixo que quan li vaig explicar que havia de parlar sobre la restauració de Ripoll em vingués a veure, em va ensenyar, em va mostrar l'article i em va dir d'aquí un mes sortirà publicat i per tant d'aquí molt poquet podrem tenir accés a aquesta part, diguem-ne, de la documentació de la restauració prèvia a la que va ser, però que en tot cas és interessant perquè ens il·lustra molt de l'estat, de com estava tot, serà molt, molt, molt útil. Bé, els mateixos anys que això s'esdevenia, que es parlava de la restauració i de com havia de ser, es trobà el sarcòfag del comte Guifre, el que van identificar com el sarcòfag del comte Guifre. Per tant, això provocà un moviment favorable a la construcció a Ripoll d'un panteó per als comtes reis. Es formà una junta, la Comissió Provincial de Girona, perquè és província de Girona, per tant també intervenia, etc. I delegaren Josep Maria Pellicer, l'obra més important del qual és la història, que tots vostès coneixen i a la qual tots hem hagut d'acudir, i s'ha d'acudir sempre que vols conèixer els orígens, vols anar a les fonts, doncs hem de llegir, part dels documents antics, la història de Ripoll de Josep Maria Pellicer, el qual des de feia temps venia col·laborant amb Eudald Reguer. Aquest nom també és un nom que els de Ripoll suposo que honoren i l'haurien d'honorar molt, perquè és una de les persones que a l'assalt, quan hi va haver l'assalt del monestir, es va oposar, va intentar salvar coses, i de seguida va ser de les primeres persones que es va moure perquè es restaurés Ripoll. Bé, en la documentació que he trobat a l'arxiu de l'Acadèmia hi ha nombrosa documentació, hi ha correspondència que és molt interessant en aquest sentit, fins i tot alguna d'en Pellicer, alguna carta amb sentit de l'humor, perquè diuen que el poble de Ripoll ha pres Rogent, o sigui l'Acadèmia va enviar Rogent, això en un primer moment, això abans del Morgades, en un primer moment l'Acadèmia va enviar Rogent. Doncs ell diu, el Pellicer, diu que el poble de Ripoll, que la vila de Ripoll, ha pres Rogent per un arquitecte enviat per la reina perquè els solucionaria, o sigui, els restauraria allò, així no hauria de tancar d'ulls. I Lorenzale, que era parent seu i que va fer els primers dibuixos, els dibuixos d'aquest primer projecte del Rogent, que el poble l'havia pres per un ambaixador o enginyer i que Pedrosa, que els acompanyava, el poble l'havia pres per un descendent d'en Guifre el Pilós, per tant van ser molt ben rebuts. Bé, vull dir, això és l'anècdota, però en tot cas la documentació, tot això s'hauria d'estudiar i bé analitzar. Bé, però tot estava com estava, perquè faltaven molts diners, vull dir, era impossible continuar amb la restauració perquè feien falta molts diners i no hi havia problema. Vull dir, no hi havia
La Comissió de Girona, que els he dit amb l'arquitecte Martí Sureda, i enviar un equip de delineants. I entre aquest equip de delineants, aquí, aquesta figura que veuen aquí, hi treballava, que és la del pintor Josep Berga i Boix, que és el fundador de l'escola pictòrica, de l'escola paisatgística d'Olot. És famós per haver a l'escola dels Vayreda, etc. Ell és el fundador d'aquesta escola de paisatge d'Olot, famosa de finals del XIX, però treballava com a delineant amb Martí Sureda. I aquí el tenen en aquestes fotos, quan feien els plànols per a Martí Sureda, aquests que estan a Girona. Entre els quals, aquí els veuen prenent mides del claustre, al qual el Josep Berga i Boix s'atribueix un dibuix del qual només es coneix la fotografia. El dibuix és perdut. El dibuix el reprodueix molta gent, aquest dibuix, la fotografia del dibuix, però el dibuix no apareix. Jo el dibuix no l'he trobat, però el que sí que he trobat és una aquarel·la que jo no l'he vista reproduïda enlloc, ni en treballs relatius a Ripoll, ni respecte de l'obra de Josep Berga. D'aquí el temps que la Rosa ens digui que li hem de donar el text, acabaré de mirar-ho, però de moment sembla que no, pel que sigui, havia passat desapercebuda. Això està al Gabinet de Dibuixos i Gravats del Museu Nacional. És una aquarel·la a l'aiguada i llapis, feta pel Josep Berga i Boix, com si l'hagués deixada inacabada, volgudament o no, de l'estat del monestir quan ells hi van anar, en què ja s'havia netejat la nau. És interessant perquè aquest personatge és un personatge reconegut dintre de la història de l'art català i evidentment també pel moment històric. Així és com estava el Sant Pere decapitat, vistes de la portalada. Altres vistes de com estava Ripoll en aquesta segona meitat a finals dels anys 70 del segle XIX i 80 i primers dels 80, diverses vistes que en tenim, una aquarel·la que ens dona l'estat de destrucció de l'estat en què havia quedat la basílica, les voltes. Aquests vestigis de voltes eren les voltes gòtiques, o sigui, quan es va enderrocar la volta romànica, com els he explicat, en el segle XV per un terratrèmol, es va substituir per unes voltes gòtiques. Després tot això estava molt malmès i quan els monjos, que els he dit que a primers del XIX van abandonar el monestir, quan hi van retornar, per molt poc temps abans de la destrucció, quan hi van retornar el van fer reformar. I aquesta reforma, que va reduir les 5 naus inicials a 3, diuen que va afeblir l'edifici. En tot cas, aquesta és una visió, diguem-ne, de l'església ja enderrocada, de com estava el 1881, quan hom ja havia netejat una mica el solar i a més havia fet uns primers intents per consolidar els murs. Per tant, ja hi havia hagut una primera intervenció per consolidar això. Bé, amb tot això es produïren les festes del mil·lenari de Montserrat, el 1880-81, que són una altra fita, perquè és una fita també del catalanisme, per entendre la restauració de Ripoll. Però la restauració de Ripoll va ser l'obra magna del bisbe Morgades. Bé, ara els passo. El primer projecte, l'anterior, no el que es realitzà, sinó el primer de l'Elies Rogent, encarregat per l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi de Barcelona. Aquest és el primer projecte. Se'n conserven còpies, evidentment, a l'Acadèmia. Hi ha una còpia al Col·legi d'Arquitectes i després n'hi ha una altra a l'Arxiu Comarcal de Ripoll, que el tenen, no des d'ara, tenen des d'antic la còpia, des del XIX, des del mateix moment, pràcticament. Això és del Col·legi d'Arquitectes, del primer projecte. El primer projecte d'Elies Ripoll s'havia dit que era del 1865, i això s'ha dit i repetit, i jo ho he vist escrit moltes vegades, però en canvi he trobat el lliurament que fa ell a l'Acadèmia i l'acús de rebut de l'Acadèmia, que és el 1870. Aquestes coses que suposo que si tothom parla a propòsit de la bibliografia però no va a les fonts, a vegades hi ha errors que es van repetint. Per tant, el primer projecte de l'Elies Rogent és del 1870, aquest que tenen aquí, en el qual, com veuen, ell contemplava la basílica tota decorada.
tota decorada, i aquesta decoració va ser projectada per en Claudi Lorenzale, que era cunyat seu, amb el qual havia estat a Roma i bé, eren família. Però tenim aquí Ripoll abans del bisbe Morgades. La restauració de Ripoll va ser, com els dic, una obra magna, com més se sap, del bisbe Morgades. Aquest, des de l'inici del seu episcopat, s'havia proposat la restauració de la basílica. Poc després del seu nomenament, reclamà al ministre de Foment la propietat del monestir. Clar, amb la desamortització l'Estat se n'havia incautat, per tant era de l'Estat, i l'Estat ho havia posat a la venda. Ell ho va reclamar. Segons aquí, a dues versions. També és una altra cosa que jo penso que la tesi que hi pugui haver o els estudis que encara de generar Ripoll ho acabin d'aclarir. Aquí hi ha dues versions, o sigui, el bisbe Morgades va aconseguir que l'Estat li tornés Ripoll. Però jo em preguntava si és que tal volta la presentació del Memorial de Greuges el 1885 havia decantat l'ànim del monarca per posar una pica conservadora a Catalunya, pensava, per retornar a Ripoll, m'ho preguntava, però potser era una mica ingènua, perquè, no ho sé, en tot cas, respecte de la restitució de Ripoll, hi ha dues versions. Hi ha la versió de la vila, que és que jo crec que totes dues tenen una part de veritat, per tant s'hauria d'anar a esbrinar. Hi ha la versió de la vila de Ripoll, que l'Eudald Reguer, que és aquest personatge que va, des del primer moment, ja primer va intentar salvar el que podia i després va fer totes les gestions que va poder a l'acadèmia, on va acudir, a Madrid, a San Fernando, a tot arreu, va fer totes les gestions que va poder per salvar el monestir. Doncs la versió de Ripoll és que aquest senyor va aconseguir que l'Estat retornés al monestir. I en canvi, la versió de l'Església de Vic, explicada per una persona de l'Església de Vic, és que el bisbe Morgades, com que primer, abans, això és cert, abans de ser bisbe de Vic, per guanyar-se, ell havia aconseguit, abans de ser bisbe de Vic, havia aconseguit que Montserrat, que el monestir de Montserrat, és una història molt complicada, jo intento explicar-ho de manera que s'entengui i disculpin si alguna cosa no s'entenc, després intento respondre tot allò. El bisbe Morgades, abans de ser bisbe de Vic, quan estava a Barcelona, per sense ser bisbe, però estava a Barcelona, havia aconseguit que Montserrat passés del bisbat de Vic al bisbat de Barcelona. I tot just aleshores, quan ell aconsegueix això, el nomenen bisbe de Vic. Esclar, va entrar molt malament a Vic. Els hi acabava de sostreure Montserrat. Llavors, el canonge Jaume Collell, que era una persona d'una gran importància, que sempre va ser la seva mà dreta i el va ajudar, el canonge Collell li va dir: aquí el que has de fer, si vols guanyar la gent, és restaurar Ripoll. I per restaurar Ripoll es veu, segons la versió de l'Església de Vic, és que el bisbe Morgades, que tenia diners, i això és cert, va comprar a l'Estat Ripoll. De fet, l'Estat ho havia posat a la venda. El cas és que l'Estat, diguem-ne, d'una manera o altra, l'Estat ho va restituir. I aquí el bisbe es va llançar a la restauració de Ripoll i va convocar primer una magna assemblea. És que és molt interessant perquè és molt curiós, molt curiós. Aquí tenen el bisbe, i aquí tenen el retrat de l'Elies Rogent, fet per Federico de Madrazo, el bisbe restaurador i l'arquitecte restaurador de Ripoll, que va haver de fer un segon projecte, és a dir, adaptar el primer projecte. Però la cosa curiosa que els volia dir és que el bisbe, per fer la crida a que tot el poble de Catalunya col·laborés en la restauració de Ripoll, no se li va ocórrer res més que va fer molt intel·ligentment, penso, de convocar una assemblea. Però saben on la va convocar? No la va convocar pas a l'Església, a l'Acadèmia de Belles Arts. És molt curiós, essent un home d'Església. Bé,
En tot cas va convocar tot un seguit d'intel·lectuals, Lluís Rigal, tot un seguit d'intel·lectuals acadèmics, perquè l'acadèmia, ell comptava amb l'acadèmia, per proclamar que iniciaven la restauració i que podien fer una proclama, etc., perquè el poble hi col·laborés. En tota aquesta part d'estudi m'he basat, de fet la interpretació, diguem-ne, la lectura que em faig és meva, però m'he basat molt en tota aquesta part, no només en aquesta documentació que els dic que he trobat en aquests arxius i que s'hauria d'estudiar a fons i que s'hauria d'exhumar, sinó sobretot en la de, ara els dic el nom, Figuerola, perdonin, el nom és que no me'n recordo, és un llibre, perdonin, a veure, Figuerola, és una monografia sobre el bisbe Morgades, de la qual hi ha un capítol que és la restauració de Ripoll. Hi ha molts altres capítols perquè la personalitat del bisbe, Verdaguer, per exemple, en d'altres casos problemàtics que hi va haver durant el seu episcopat, ell els estudia, però també té un capítol dedicat a la restauració de Ripoll. A veure si en trobo, perdó. Doncs mirin, a veure... Bueno, si m'ho permeten els hi diré al final. Figuerola, en tot cas Figuerola és el bisbe Morgades i l'obra és publicada per l'Abadia de Montserrat. Estem aquí, estem en el punt que el bisbe vol restaurar Ripoll i fa aquesta proclama a través de l'acadèmia, la cosa curiosa. I això una mica penso que també reflecteix la personalitat del bisbe. Abans els he dit que el bisbe volia restaurar Ripoll i que en feia emblema per restaurar la pàtria, perquè s'hi refereix sempre la pàtria a l'Església. Ell és un home d'Església, això d'entrada, però la pàtria surt a cadascun dels seus discursos i sembla que li feia tanta por l'integrisme catòlic conservador que ell va combatre durament, per exemple, el Pei Ordeig, que el Pei Ordeig va publicar El liberalismo es pecado, i ell el va combatre amb tots els seus mitjans, perquè veia que allò portava, ell havia viscut part de l'última guerra carlina, vull dir, ell veia que allò portava el desastre, portava la guerra, la destrucció, la barbàrie, i per tant va combatre l'integrisme, però també li feia por la revolució, perquè també havia estat objecte, ell també l'havien en una d'aquestes, és un període molt convuls de la història de Catalunya. I ara, com que em penso que em queda molt poc temps, aniré molt de pressa. A veure, la restauració de Ripoll, que va fer l'Elies Rogent, en la qual va haver d'adaptar aquests primers plànols que ell havia fet, els va haver d'adaptar, diguem-ne, en allò que convenia i que li deia el bisbe, va ser el que va realitzar. I tothom sempre ha dit que tenia una gran influència de Viollet-le-Duc, i és evident, era un violetià, era el teòric del seu temps, el mestre de la restauració de monuments a França, el teòric de l'època, per tant, és evident, era un violetià convençut. Però el que ningú ha dit, i a mi em sorprèn, és que al mateix segle XIX s'havia cremat, el 1823 s'havia cremat la basílica de Sant Pau Extramurs a Roma, i de seguida la van reconstruir fent una crida a tot el món, i van contribuir des del rei de Abissínia d'Egipte, i van contribuir amb donatius de tot arreu del planeta, evidentment els reis, i ho van reconstruir, i a mitjan segle XIX ho van consagrar amb una gran cerimònia que van proclamar més aquell any el dogma de la Immaculada Concepció, van convidar els magnats, els reis. El bisbe Morgades era un home d'església, per tant, ell que havia estat a Roma i que estava molt lligat a Roma, i que va ser un home romà perquè era un home lligat, sempre Catalunya ha estat molt lligada al papat, en el segle XIX també, ara no ho sé, però en tot cas en el segle XIX estava molt lligada. Això havia de ser un exemple claríssim. Sant Pau Extramurs la van reconstruir d'una manera ideal, com els arquitectes de l'època del segle XIX pensaven que havia estat la basílica del segle IV, és a dir, la basílica de Sant Pau en el moment, diguem-ne, d'esplendor fundacional. Per tant, és molt fàcil deduir, això encara Sant Pau Extramurs, que probablement el bisbe Morgades això ho devia tenir al cap. Per tant, quan van restaurar Ripoll, havien de restaurar com havia estat en el temps
diguem-ne, fundacional, el temps del bisbe Oliba, que era l'època per antonomàsia. Això penso que això explicaria moltes coses. Aquí tenen unes visions d'Elies Rogents en el bisbe, la proclama, que és aquest document d'aquí, la proclama, que ha estat publicada per en Figuerola, aquest noi que els deia, en castellà, perquè ho va treure de documents oficials. De fet, va ser proclamada en català i en castellà, firmada pel bisbe i pel canonge Cullell, que era la seva mà dreta, el bisbe. De l'evolució de les obres, o sigui, respecte de la restauració, hi ha diverses coses. Primer, hi ha l'informe que va publicar el mateix Elies Rogent el 87, un informe on ell parla de les fonts que inspiraran la seva restauració i fa gala de conèixer tots els monuments romànics del primer romànic, bé, del romànic que encara en diem primer romànic, del romànic, diguem-ne, del temps de Ripoll, Sant Pere de Grau d'Escales i molts més que ell havia visitat. En fa gala de conèixer-los. I això és un document, però és un document inicial. A part d'això, el canonge Cullell, que tenen aquí en aquesta caricatura, es veu que aquest va ser un home que va, diguem-ne, contribuir a tota aquesta cosa. Aquest es veu que era molt més conservador que el bisbe, però en tot cas va ser un personatge importantíssim en aquesta cosa de la restauració de Ripoll. A través d'aquesta revista que es diu La veu del Montserrat, que ell havia fundat i dirigia, va anar informant del progrés de les obres. I, a més, ara, la família Rogent de Collbató han conservat escrits del seu besavi i ara la Conxa també ha trobat un informe final redactat per l'Elies Rogent que va quedar sense publicar i es publicarà. En tot cas, això coincideix al moment de la proclama del bisbe amb la publicació de Canigó, que acaba amb aquest diàleg dels dos campanars, del qual aquí només els llegiré l'últim paràgraf. Lo que un segle vestir, l'altre ho aterra, bé, perdonin, potser no tinc èmfasi de poeta i en tot cas és una cosa que va conmoure també la societat del moment i va ajudar, penso, a que tothom hi col·laborés. Es va restaurar Ripoll, segons aquest projecte de l'Elies Rogent, es van restaurar les tombes, aquí tenen el sepulcre de Ramon Berenguer el Gran, les despulles van ser retornades, que havien estat salvades i dipositades a l'arxiu de la Corona d'Aragó, es van retornar, li van fer aquesta tomba amb una escultura de Llimona. Aquí tenen el Rogent, el temps de el Rogent que tenia 65 anys quan li van encarregar la restauració, la segona, la definitiva de Ripoll. Jo em pregunto per què aquesta fotografia que he trobat per internet la daten molt abans, però aquí es veu un home ja vell, ja gran, que deu correspondre i fa o no fa en aquest moment. En aquest moment era un home de molt prestigi, i era també el director de les obres de l'Exposició Internacional de Barcelona, que curiosament, i el fet també té, diguem-ne, una certa... Actualment passen coses semblants. L'Exposició Internacional de Barcelona, una part del catalanisme polític d'esquerres, dels republicans, s'hi va oposar. Llavors es van escindir i van fer la Lliga Catalana, que no és la Lliga Regionalista encara, i van fer un altre partit, entre els quals hi havia Lluís Domènech i Montaner i molts altres. Però el fet és curiós, això és per situar una miqueta en el temps. I ara hauré de fer una embranzida molt ràpida per arribar al final. Aquí inauguren les obres de restauració de Ripoll, això és la festa, van fer una proclama, com els he dit, una proclama pública a tot el país, i van fer una festa d'inauguració. En aquesta festa d'inauguració del començament de les obres, el bisbe Morgades va coronar Jacint Verdaguer com el poeta de Catalunya, el va coronar. Aquí són les obres, el curs de les obres. Elies Rogent presumia, i també s'ha dit, que en el segon projecte ja coneixia el romànic del país. I és probable que sí, que el conegués molt bé. Els seus detractors, jo crec que ha estat bastant incomprès, perquè li han retret que, esclar, el Ripoll que coneixem ara és el Ripoll de Rogent, i això és cert, i que va falsejar bé la imatge de l'Església. Evidentment, és una reconstrucció, i ell sempre ho diu que és una reconstrucció. Que coneixia el romànic crec que és evident, el que passa que va emprar, des del meu punt de vista, diguem-ne, va aprendre la sintaxi i el vocabulari de l'arquitectura romànica i després les va aplicar ell lliurement i a consciència, perquè hi ha coses que si no s'explicarien. El primer projecte, aquí veia el cimbori, el contemplava així, en el segon així,
Veuen? Els materials també són diferents, per tant no volia enganyar, ell feia simplement una... Això no ho haurien fet mai. Aquest fris de dents de serra en el romànic aquí, a sobre de les finestres cegues, no el trobaríem mai. Que no ho sabia? Que no ho sabia, Rogent? Jo crec que ho sabia. El que passa que bé, és un arquitecte també del seu temps i de la seva època i ell era plenament conscient que feia una reconstrucció. Va passar d'aquí els suports, com saben, això és molt conegut. El primer projecte no contemplava que aquí hi hagués pilars i columnes. Això és una de les coses més kitsch, diguem-ho així. Això, ell prou ho devia saber, que això mai es troba dintre d'un edifici, mai, en el romànic català, en el romànic europeu, mai. Ho va posar aquí. Jo crec que ell ho feia, quan ho feia lliurement. Bé, havia vist prou, havia voltat prou per Catalunya. De fet, ell va començar a l'Escola d'Arquitectura, això que després continuaria en Domènech i Montaner i finalment amb Josep Puig i Cadafalch culminaria amb l'arquitectura romànica. Va començar ell, però ho empra lliurement. Els dos projectes, finalment, com va acabar, aquí tenen la Ripoll restaurat, amb el Baldaquí que es va cremar a la guerra, de Joan Rubió i Bellver, pintures de Llimona, el mosaic que va enviar el papa, perquè van anar al papa. Va ser una campanya feta, o sigui, van anar a veure el papa i a demanar-li ajut a Lleó XIII per la restauració de Ripoll. Això al mateix temps que feien la proclama, que feien l'assemblea a l'Acadèmia de Belles Arts, vull dir, va ser una campanya orquestrada i molt ben organitzada, vull dir que, i el poble va respondre, els ajuntaments, les diputacions, les entitats, van respondre amb molts donatius. El mosaic que es va malmetre, que ha estudiat molt bé en Xavier Barral. Aquí, aportacions, bé, crec que també s'ha d'analitzar encara a fons l'obra del Rogent i sense prejudicis, o sigui, intentant tenir-ne els mínims. Això és una porta que ell es va inventar cap a la banda on hi havia la sala capitular, és la banda est del claustre, a partir d'elements que ell va trobar. És molt curiós, ara no se'ns acudiria mai, evidentment, però és molt curiós, una porta seva. Una altra de les coses, això és una imatge del Reinald, això és una altra cosa, ell va fer aquí uns contraforts en una altra paret del claustre, la meridional, perquè es veu que tenia por que no aguantés, s'aguanta sòlidament, ara s'ha pogut treure i aquí han aparegut aquestes fantàstiques finestres que precisament l'actuació del Rogent havia emmascarat. Cada cosa s'ha de situar en el seu context, llavors potser és molt fàcil també analitzar-lo ara amb els criteris nostres propis, ens hem de situar en l'època i ni a favor ni en contra, vull dir, però en tot cas cal encara, crec, una anàlisi a fons. La volta, per què va fer aquesta volta tan plana? És una volta aixafada. Un dels meus amics amb els quals he comentat aquests dies això m'ha dit, però com és que va fer aquesta barbaritat? Jo li dic, no hauríem fet mai una volta d'aquest tipus aixafada. Jo crec que ho feia a consciència. Ell recreava, ell feia la seva arquitectura, ell prou havia vist altres esglésies romàniques amb les voltes que no eren d'aquest tipus, que eren voltes de canó. Per tant, jo crec que era plenament conscient. Aquí tenen l'estandard aquest. Hi ha l'aquarel·la, es conserva a l'Arxiu Nacional. Aquesta és una reconstrucció que han fet modernament. És de Puig i Cadafalch, és una donació del poble de Mataró. A tots els pobles, a molts pobles, els que van voler col·laborar, es van fundar ateneus, etc., per col·laborar en l'obra de Ripoll, i van anar, van fer... Bé, va ser una empresa d'envergadura que va mobilitzar grans masses, medalles commemoratives que es van fer, i en una d'elles, el bisbe, doncs, en una d'elles, en aquesta d'aquí, s'hi inscriu el nom Guifredus, el comte Guifre, Godmar, el bisbe, l'abat, el bisbe, Oliva i Morgades, en aquesta d'aquí. Aquesta és molt bonica, és el monestir ja restaurat. Ara, supersònic. És sobre aquest suposat catalanisme conservador del Morgades. El Morgades era un home d'església, això per començar. Però, com els he dit, combatia l'integrisme i, en tot cas, la restauració de Ripoll, ell s'ho emprèn com una obra de l'església, però com una obra, diguem-ne, per restaurar la pàtria. I això quasi diu més vegades la paraula pàtria que res. I en un moment determinat, quan finalment poden fer la consagració de la basílica restaurada el 1893, diu que aquí pot venir tothom, creients i no creients. Això és molt progressista per un bisbe
de finals del segle XIX. Bé, en aquest mateix moment es començava a erigir, el mateix moment en què s'acabava la restauració de Ripoll, es començava a erigir la Sagrada Família, la qual, tot i les formes notabilíssimes, evidentment, d'en Gaudí, d'aquesta arquitectura tan genial i extraordinària, va començar com a temple expiatori. Això era molt més conservador, vull dir que tot és molt... Vull dir que les coses s'han de mirar molt en el seu context. Context de violència, perquè hi havia una gran violència, es van posar diverses bombes a Barcelona, repressió, una gran repressió, i ara al tombant de segle em permetran que vagi ja com metralla, molt de pressa, perquè ara que hem acabat la restauració de Ripoll i m'agradaria que alguna cosa s'hagués entès, entrarem en el segle XX. Entrem en el segle XX, aquí feia 10 anys, poc més de 10 anys que s'havia creat el Museu Episcopal de Vic, també gràcies al Morgades, que va fer recollir les taules que es conservaven encara a la diòcesi, i va posar com a conservador mossèn Gudiol. Una de les obres que va escriure, la primera així anomenada, és aquesta. Les expedicions científiques pel país des de finals del XIX ja van recorrent el país, vull dir, hi havia un gran moviment a favor de la reconstrucció, de la conservació d'aquest patrimoni propi, que es considerava propi i dels temps de fundació, dels temps mítics de fundació. Un d'ells era en Lluís Domènech i Montaner, que va fer un arxiu, però va estar inèdit en propietat seva, ara és el COAC, el Col·legi d'Arquitectes, però la descoberta, com saben, de l'art romànic, que va tenir una transcendència pública, unes publicacions científiques i una divulgació, es produeix a partir del 1907 amb la fundació de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest any, Enric Prat de la Riba, president de la Diputació de Barcelona, per acomplir un mandat del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana tingut l'any anterior, funda l'Institut d'Estudis Catalans amb la finalitat de dotar el país de la infraestructura cultural de què mancava i posar-lo al nivell de les nacions europees. I aquest mateix any fan la primera missió arqueològica a la Ratlla d'Aragó, funden la Biblioteca de Catalunya. La Biblioteca de Catalunya és fundada aleshores. Bé, aquest any aquesta expedició, com saben, és el descobriment de Taüll. Hi va anar mossèn Gudiol, al capdavant hi havia en Puig i Cadafal, que el tenen aquí, les famoses notes de mossèn Gudiol, de les quals ara hi ha hi havia l'inèdit de Vic, que és el que tenen a l'esquerra, i després ja mossèn Gudiol va passar les notes amb net per publicar, i això està a l'Institut d'Estudis Catalans, ara ho ha publicat la Milagros Guàrdia, ho han publicat ara recentment en un volum. A partir d'aleshores es publiquen les pintures, això passo ara molt ràpid, perquè això de tots, diguem-ne, m'hauran sentit a mi mateixa explicar-ho en d'altres ocasions i a més ho he escrit, per tant em permetran que ara corri una mica per no manllevar temps la persona que m'ha de seguir. Es publiquen les pintures amb aquests fascicles que comencen a publicar-se el 1907 i això és una iniciativa de Pijoan. Josep Pijoan era un dels membres fundadors de l'Institut d'Estudis Catalans, el més jove, i quan Prat de la Riba li va dir necessitem una publicació de pes, científica i de pes, que es vegi que fem coses. Tots els altres eren més grans i no s'hi atrevien perquè tot portava molta feina i ell va ser prou gosat per dir jo faré això. I amb l'ajut de tots ho va fer. A partir del 1907 es comencen a publicar els fascicles. Aquí és el 1909, això també és per demostrar una mica la convulsió del país en el pas a la societat moderna actual, una època convulsa. Surt l'arquitectura, el primer volum de l'arquitectura romànica catalana, de Josep Puig i Cadafalch, Falguera i Goday, una obra cabdal, diguem-ne que encara és una font encara, ara, però hi ha la Setmana Tràgica de Barcelona, és una època molt difícil. Això és una cosa també divertida que he trobat. Els he posat alguna cosa divertida. Aquesta escenografia de l'òpera Parsifal, perquè aquí eren wagnerians, aquí a Catalunya sempre es veu que almenys un gran sector de la població que li agrada la música són wagnerians, ja ho eren aleshores, a finals del XIX, primers del XX ja ho eren, i aquesta escenografia s'inspira clarament en les pintures, veuen aquest palau, el palau d'aquí, s'inspira clarament en la de Santa Maria de Taüll,
que havia estat publicada 2 anys abans. O sigui, el 1911 va sortir el tercer dels fascicles de les pintures murals catalanes i el 1913 Oleguer Junyent va fer aquesta escenografia, o sigui, era una de les escenografies de l'òpera. Això, penso que si més no això, entra plenament en el... Bé, es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, com que la Lliga Regionalista guanya les 4 diputacions, constitueixen la Mancomunitat, que és important perquè és el primer moment que Catalunya torna a poder ser governada amb competències molt limitades i poques, però conjuntament. I fa una obra notable, com saben, de crear infraestructures culturals a tot el país i també de carreteres, de telèfons. Bé, és quan esclata al cap de poc l'afer de Mur. En aquest moment era president de la Mancomunitat Josep Puig i Cadafalch i com saben, a Mur es va descobrir que s'estaven enduent les pintures. La Junta hi va enviar en Vallhonrat, que era el copista, perquè mirés què passava i informés amb qui s'havia de tractar, però finalment l'absis de Mur va anar a parar a Boston per bé que la Junta de Museus va aconseguir d'adquirir, o sigui, de frenar l'operació que havia començat Lluís Plandiura, d'anul·lar totes les vendes anteriors i d'adquirir la col·lecció de pintura mural tan magnífica que avui s'exposa al Museu Nacional, d'adquirir-la, la Junta de Museus de Barcelona, de fer-la arrencar del Mur i de portar-la a Barcelona. En aquesta lluita, aquests 2 gegants en què competien el col·leccionista, que havia comprat les pintures, i Joaquim Folch i Torres, que va ser la persona que va haver al capdavant de la campanya, que va ser dura i llarga, però com saben es va salvar bé. Ara sí que corro, aquests són els personatges claus en aquest moment. Aquí aquestes fotografies magnífiques, que tots vostès històriques, ens horroritzaria ara haver de pujar amb una vestida d'aquestes, no? Doncs amb aquestes vestides s'enfilaven. L'arrencament de les pintures de Santa Maria de Taüll van ser molt gosats, van ser molt atrevits a endegar aquesta campanya. O sigui, quan la Junta de Museus veu que les pintures romàniques se les estan enduent, és a dir, havia començat l'operació de compra i se les enduien dels llocs, van pensar què podien fer per aturar-ho i aleshores l'única cosa era mobilitzar-se, organitzar-se i anul·lar les vendes anteriors, aconseguir-ho, comprar-ho de nou i fer-ho arrencar i portar-ho a Barcelona. I bé, això es va fer i va ser llarg i complicat, com altres cops hem explicat i ara no... Això són fotografies que ara ja comencen a ser mítiques també, del trasllat pels camins de l'època de les pintures murals romàniques a Barcelona. Aquí el Folch i Torres, quan aquí ell acaba d'instal·lar-les, malauradament ja s'havia proclamat la dictadura de Primo de Rivera, que va fer enderrocar les famoses columnes que ara tornem a tenir a Montjuïc, aquí l'exposició del 29, etc. En aquest moment, poc abans, mossèn Gudiol, ja molt malalt, des de Vic publica el primer volum dels Primitius. Els Primitius és aquesta col·lecció sobre la pintura romànica catalana, que és una obra de pes també a la nostra historiografia. Ell es refereix a que hi ha molta gent que venen a estudiar, que era cert, sobretot americans, però d'Europa, gent de tot arreu venien a això. I a més, ell es queixa d'això, i és simptomàtic. Es vol desposseir la nostra terra? Bé, passo ràpid que ja ho han llegit. En tot cas, en aquest context de la dictadura de Primo de Rivera on estem, es van arrencar moltes pintures, algunes de les quals han desaparegut per sempre. Algunes altres finalment han acabat en museus, però algunes com aquesta jo m'agradaria saber, perquè ningú mai n'ha sabut res. Es diu que es va destruir, jo no m'ho crec. Finalment, bé, saben que la dictadura cau, hi ha eleccions, es proclama la república, etc. El museu es trasllada a Montjuïc, tot això és molt ràpid, s'havia d'inaugurar els fets d'octubre. Bé, la història és complicada i al final, en tot cas, és aquest. I moltes gràcies per la seva atenció, per escoltar-me.